Oigan. Ja suposo, Jair, que requerirà d'una explicació prèvia. Què és un Oigan? Què és aquesta secció? Exacte, què és un Oigan? Aviam, un Oigan és un tio que escriu malament. Per internet. Per internet. És un tio que escriu malament un analfabet 2.0, potser, no? Sí, no vull dir malament d'equivocar-se posant accents oberts o tancats, sinó gent que crea un nou idioma. Són construccions molt creatives, no tothom està preparat per fer servir. Però a part d'això, és gent... Una de les característiques dels Oigan és que sempre demanen ajuda per temes informàtics. Tenen molts problemes, no?, amb les noves tecnologies. Sí. Bé, amb les tecnologies, perquè de noves ja fa 50 anys que són noves. Són normalment amb una frase que ja és un dels arquetips dels Oigan, que és necessito ayuda. Normalment a Mac, ayuda i a mail. Oigan, aquí no és. No. Ah, una altra cosa, normalment estan perduts per internet, eh? Sí, sí. No saben com han arribat allà. Ells s'hi han trobat. Clar, si han trobat allà, ves que un Oigan no existeixi en forma física, sinó que viu dintre un ordinador. O sigui, una mica estaries una mena de Tron, no? Com Tron Legacy. Intel·ligència artificial. Intel·ligència artificial. Tot, en i teclats i tot. En aquest però cas, molt artificial. En aquest cas, analfabetisme artificial, no? Bé, cas d'estudi número 1. Sí. Mireu, perquè veieu que no només viuen els ordinadors. M'he trobat un paperet a la bústia que diu el següent. Atenció, amb lletres molt grans, eh? Nosotros y Jesucristo te invita gratuitamente. Ojo que truquen, despengeu. Sí, mira, saps què està passant, Jair? Què? Primer, que li sona el mòbil a la Candela després de 20 anys haciendo ràdio. Entra la Viviana Ballbé saludant a tothom, que t'hauria pensat que estàvem a la publicitat. I tu intentant explicar cas número 1. Sí, és... Disculpa'ns, perquè, esclar, i tu no estàs a la llunyania de l'Empordà. No passa res. I han passat tot això. Només falta que algú pateixi un infart cerebral. No, Víctor! Ai, ja està. Saps qui m'estava mirant a la Viviana dient, apaga el telèfon i era el meu? De veritat, es nota que és divendres, una relaxació. Una cosa. Semblem una colla d'aficionats. De veritat, no. No semblem, no. Sí, no deixarem de ser aficionats a la ràdio, no ho perdem, això, eh? Perquè el dia que siguem professionals de la ràdio, què farem? Ho deixem. Doncs ja en pleguem, eh? Marxem. No passa res, no passa res. Tornem amb els Oigan, Jair. Tornem amb els Oigan, us estava parlant d'una papereta que m'he trobat a la bústia, sí, on deia, nosotros y Jesucristo te invita, te, amb accent, invita a MMIB gratuïtament. Analitzem-ho, perquè si t'invita, ja suposem que és gratuïtament. Sí, no? Sí, és clar. De què va tot això? Doncs després hi ha la frase gran campanya evangèlica contra la droga i la violència domèstica. Cantra és una nova preposició. Jo crec, perquè no crec que sigui canta la droga i la violència domèstica, no crec que sigui una banda. O sigui, que suposo que serà contra. Segurament. Bé, això era un tastet, entrem de ple en territori Oigan. He trobat un web on es parla, no us diré quin web és. Millor. Per respecte. I sí, per estalviar-nos problemes, també. On es parla del Palau de la Zarzuela. Molt bé. Val? Ben bonic que és. Doncs allà hi ha gent... Hi ha gent que hi deixa comentaris que són essència pura d'Oigan. Atenció, el primer comentari, hi ha una web que només parla del Palau de la Zarzuela. Com és, com està situat, bé, de què va, no? Qui viu, no? Per si no ho sabeu. Doncs el primer comentari és, hola, sense H, eh? Sí. Me gustaría contactar con el rey, por favor, necesito su ayuda, me van a quitar el piso y no tengo trabajo, me podrías poner en contacto con él o dame su teléfono o email o dirección o algo, gracias. Sí, ya. Suposo que hi ha una resposta immediata, no? No n'hi ha. rey@hotmail.com, no? No és això? Hotrey. Hotrey.com. Què és aquest? Jo també buscava la resposta, però no hi és. Hi ha un altre comentari a sota que diu... Oigan! Sí. No podríem haver trobat ningú més català dient Oigan, eh? Perquè, de veritat... No, és perfecte. Ni... Oigan! Víctor, torna-me a posar i ho llegeixo. Endavant. Oigan. Señor don Juan Carlos, quiero ser voluntario de la Guardia Civil. No quiero dinero, solo quiero ayudar. Tengo un cuartel al lado de mi casa. Los guardias civiles están de acuerdo. Solo quiero su autorización en archivo PDF. Por favor, dejen que les ayude a descansar. Tengo 40 años y sé lo que me hago. Però no em puc creure que això sigui veritat. Un senyor que s'ofereix per ser guàrdia civil. Gratis, i li demana gratis, permís al rei. I gratis. Quan hi diu no... amb accent a la O, que és molt important. Quiero dinero, eh? No, aquí el català me sacan palabras nuevas. Nois, ara ve quan ja l'administrador de la web va dir, deixa'm posar cartes en l'assumpte. Sí. Diu, quiero... Oigan! Aquest senyor no diu Oigan, diu Oigan. Oigan. Amb E, amb dièresi i circunflexa. Oigan!
Aquí ho tens. Per favor. L'administrador, què va dir? Se diu, quiero comunicar... Primer, soy el administrador de esta no web. No soy el rey. Quiero comunicar a todos los que escriben por aquí pensando que quizás pueden tener a través de esta web comunicación con la Casa Real, los Reyes de España, que esto es una página web particular. Següent comentari al cap de 5 segons... Digo, oigan, buenos días, majes. És que estic rient d'aquest senyor que diu, oigan, de veritat, no puc parar, eh? O sigui, és una estampa lamentable, jo rient sol en una habitació. A casa teva, sol. Et felicito, fill. Pobre, pobre Jair. Oh, però és que... Una pena. Però és que diu, buenos días, majes. Oi! Això passa a internet, dius, això no és una web on t'atengui el rei. Següent missatge, buenos días, rei. Buenos días, majestad, le escribo unas palabras, nunca he pedido nada, pero hoy sí necesito ayuda, hace 4 años Dios me quitó a mi mujer. Ojo, es un drama, ¿eh? No. Hace 4 años Dios me quitó a mi mujer. Que, hace unos que días quan la... diu quitar, què vol dir? No ho sé, perquè diu, a mi mujer, està escrit, H-A-M-I, a mi mujer, a mi mujer. Y hace unos días la justicia quiere quitarme a mi hijo, le pido clemencia. Ay, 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 por favor. Molt interessant que demani clemència, sí, com si fos un vassall del rei. Home, que en teoria ho som tots. És que ho som, eh? I estem a les seves ordres. Això, yeah. Sí, home, sí. Per tant, des de l'humil aquesta pàgina d'un pobre webmaster que no sabia... En on es ficava, parlant de la Casa Real... Va penjar 4 fotos de la Zarzuela i s'ha trobat tot de peticions per la família real. S'ha trobat aquí. N'hi ha més, però crec que ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.